aquesta concentració es fa a tot el grup Quirón, en els quatre centres que té aquí a Barcelona, per incompliment del conveni. Són signants del conveni i, malgrat això, un cop signat per ells mateixos, estan a la mesa negociadora, incompleixen el conveni absorbint complements que teníem nosaltres en els nostres salaris. Aleshores, la idea és recuperar aquest salari i dir-los que han de complir amb la paraula de la signatura del conveni. Nosaltres hem tingut durant en el 2012 i 2013 uns increments baixíssims del 0,5 i 0,6. Hem estat amb el conveni prorrogat, o sigui, sense pujada salarial, sense increment, durant el 2015 i durant el 14 i el 15, i ara ens trobem que quan aconseguim amb el nou conveni una mica d'increment, ells signen dient que ja estan conformes i que aquí hi poden arribar, i en canvi, a l'hora de la veritat, quan s'ha de produir l'increment, absorbeixen complements. Ens hem reunit dintre del grup per, diguéssim, unificar la pressió que es pugui fer dintre del grup Quirón Salut per intentar revertir aquesta situació. Aleshores, estem pendents de veure quina resposta dona l'empresa quan s'iniciïn, diguéssim, les mediacions i el tema més formal de reclamació, i bé, pendents de veure fins on podem arribar i si això ha de durar durant temps o si les coses es poden resoldre en base a que reconeguin que hi ha hagut un error per part d'ells. Anirem també a Quirón el proper dimecres, també amb el mateix horari, de 1:15 a 5:15, i també l'1 de març, o sigui, el següent dimecres, al Pilar, d'acord? El tema, bàsicament, també és reivindicar que el missatge d'ells és que hi hagi molta qualitat en els centres i, en canvi, amb sous precaris i amb precarietat laboral. Llavors, això, vull dir, no pot ser, s'han de millorar, a part del tema de l'increment de conveni absorbit, les condicions laborals amb les que treballem per poder oferir aquesta excel·lència que ells demanen. La idea és fer aquestes manifestacions, i això passa a tot el grup Quirón, no només aquí a Tecnon, sinó als centres d'ells aquí a Catalunya.